Què tal? El Congrés debatrà la regularització de més de 500.000 de persones gràcies a una iniciativa legislativa popular que ha recollit gairebé 700.000 firmes. Per altra banda, la Fundació Bofill, que assessora el Departament d'Educació, proposa grups reduïts i reforç en matemàtiques, català en horari no lectiu, extraescolars per tothom i també casals municipals per tot l'alumnat durant les vacances d'estiu, entre altres mesures per revertir els mals resultats de l'informe PISA. El Tribunal Europeu de Drets Humans dona la raó a una associació de dones suïsses que havia denunciat el seu país per no fer prou per combatre l'escalfament global. Per altra banda, el Districte d'Innovació d'Esplugues crearà 23.000 llocs de treball. Ho explica el diari El Periódico. Puigdemont tornarà pel debat d'investidura encara que no tingui opcions a ser president, però si no ho pot ser, abandonarà la política activa. Per la seva banda, Aragonès demana a Junts refer les confiances després de les eleccions del 12 de maig. En futbol, avui el Barça buscarà el primer pas cap a les semifinals de la Champions a París, després que el tècnic del PSG, Luis Enrique, digués que ell representa millor l'ADN Barça que Xavi, perquè només cal comparar les dades. També avui, Atlètic de Madrid, Borussia de Dortmund. I disputats ahir molta igualtat, Real Madrid 3, Manchester City 3 i Arsenal 2, Bayern de Munic 2. Avui que Sant Ezequiel profeta, Sant Terenci i Sant Pompeu màrtirs, felicitats i per molts anys si celebres l'aniversari. Pel que fa al temps, dia amb sol, matí fresc, però amb pujada de les temperatures de cara al migdia. I això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.